Aquest pont no porta enlloc. Havia de connectar la Barceloneta amb la Ribera i havia d'estar enllestit per les Olimpíades de 1992. Aquest projecte era la reivindicació d'una part de l'Associació de Veïns de la Barceloneta de l'època. D'altres membres, però, es van mostrar reticents perquè creien que era facilitar l'accés a un barri que llavors ja començava a tenir molts visitants. Els treballs del pont es van aturar en espera del trasllat del zoo, un canvi d'ubicació que de moment no està previst. La connexió de la Barceloneta i de la Ribera, però, no és la primera vegada que s'intenta. El 1888, durant l'exposició universal, s'hi va construir una passera que connectava el parc de la Ciutadella amb la platja.